Un poble no pot ser-ho si no és lliure. El poble ha de poder decidir el seu present i el seu futur. Perquè si ja fa més de 30 anys que tenim democràcia, ara ja toca. Per dignitat, per orgull i pel futur dels nostres fills. Perquè sóc catalana, no sóc espanyola, i mentre visqui a l'estat espanyol m'obliguen a viure com a espanyola, no com a catalana. Perquè tothom s'ha de poder expressar lliurement sobre qualsevol tema. Perquè els catalans, i només els catalans, tenim el dret a decidir sobre la nostra terra. Perquè 300 anys de submissió a Espanya són suficients. Perquè no vull ser un esclau com els meus avantpassats. Perquè el somni de llibertat és l'única cosa que els espanyols no ens poden robar. Perquè estic tipa de ser esclava. Vull ser lliure i que els meus nets puguin viure com a catalans. Ja és l'hora de passar de paraules a fets. Perquè Catalunya és una nació, el 13 de setembre, a Arenys de Munt, comencem a decidir. Perquè els nostres fills tinguin de veritat allò que nosaltres encara no podem ser. Per dignitat ja n'hi ha prou de baixar-se els pantalons. Perquè el poble digui la seva. Catalunya.